Pues avui hem estat visitant, estem visitant la carretera Ibars-Osculla, una carretera que va a bon ritme, que ja podem veure el resultat que ha tingut en la seva part més pròxima a Culla, de la que els veïns estan podent fer un bon ús i estan veient com poden transitar per una carretera que és més segura i que es permetís arribar al seu destí en menys temps. I seguim treballant a bon ritme també, conforme dia, també en el tramo ja més pròxim a Ibarsos, una de les obres més importants d'inversió d'aquesta legislatura i que entra dins del compromís que el nostre president va agarrar a principi de legislatura per tal de millorar la red viària en les carreteres que depenen de la Diputació Provincial. Un compromís que se demostra en esta obra i en moltes altres que com en esta servirà per millorar la seguretat vial en la nostra província, per aproximar els pobles entre ells i generar també una aposta per el turisme d'interior en la província de Castelló. Bien.